A Vic és una de les capitals de comarca on més funciona la transmissió generacional i on més presència de català hi ha tant al carrer com també a l'escola. Hem anat a una escola de Vic i ens han dit això. Jo quan penso en català. Jo també. Fins i tot somio en català. Estem molt barrejades amb les idiomes i clar, estem tot el dia parlant anglès o català o castellà. O sigui, quin idioma surt de la boca, comencem a parlar amb aquell idioma. Castellà només fa servir quan tenim castellà. Jo és molt difícil que parli en castellà i a mi família sobretot parlo castellà perquè la meva mare no sap català. A mi no m'agrada parlar castellà tant. Bueno, si canto una cançó, sí. Amb la gent que tinc més confiança parlo més en castellà. Parlo català amb els meus germans i sí que amb la meva mare jo a vegades la parlo en català, però ella m'entén i això, però ella després ja em contesta amb la Masic. Quan ve una persona que sigui nova i d'això, l'intentem adaptar més amb el català. Hi ha vegades que me da molta vergonya i no vull parlar català. Jo parlo català amb els meus germans perquè ells van a l'escola i saben català també. Jo, quan vaig a comprar o surto i em trobo algú o alguna cosa, doncs parlo el català amb la gent. Passa que a vegades vaig a Barcelona i tinc gent que parla castellà i després m'adapto també i parlo en castellà, per no haver de canviar tothom. De cop una persona diu una paraula en castellà i la conversa segueix en castellà. Quan vaig anar el primer cop a jugar a Manresa, em parlaven en castellà perquè pensaven que jo no parlava molt bé el català. I jo els hi anava dient i repetint que sé perfectament català, he après molt ràpid, podeu parlar en català. És que normalment ens parlen en el castellà només per l'apariència i o també perquè creuen que no el dominem tant. En el futur crec que m'ajudarà més el castellà i l'anglès que el català. És que com que és la llengua materna, sí, crec que sempre el parlaré, perquè em faria molta pena parar de parlar-lo per treballar o el que sigui. Llavors, jo crec que, laboralment això no crec que m'impedeixi res. Per com pintada la cosa, jo crec que serà més important el castellà. Les xarxes socials com TikTok, YouTube i això ho miro sobretot en castellà perquè ja em surt. A mi també em surten en castellà, però alguns em surten en català. Els meus germans sí que a vegades, com que miren vídeos i la majoria de vídeos són en castellà i ja parla més, en plan, fa com moltes paraules les diu en castellà que en català. I doncs això a vegades em fa pensar que s'hauria de fer servir més català que el castellà. Tal com van les xarxes socials, crec que s'acabarà parlant menys el català.